És per tots coneguts que aquest 6, 7 i 8 aquest cap de setmana Sant Cugat celebra una nova edició de la mostra Sant Cugat Actiu. Durant tota aquesta setmana els hi estem apropant les novetats que amaga aquesta nova edició. Concretament, en aquesta edició ens centrarem en dos espais de la mostra. D'una banda, el Mercat Pagès i d'altra, un concurs caní. Ens semblava una bona oportunitat, primer, per acabar donant-li empenta al mercat. Vale? Portem ja 2 anys, ara fa poc ens hem traslladat a la plaça del mercat municipal i era una manera de fer promoció, que també és una mica la idea de la fira. Trobarà producte ecològic i de temporada, vale? Sobretot verdura i embotits i formatges. I ara estem afegint també, com que aquesta plaça és més gran i tenim més lloc, estem afegint nou producte, tenim creps, trobareu batuts tot amb la producte natural i ecològic de temporada. Sí, un dels criteris també del mercat de pagès és la proximitat del producte, de manera que així primer que s'incentiva la producció local i ens estalviem emissions de gasos, amb embalatges i tot aquest tema. L'horari del mercat serà l'habitual, al matí de 9 a 2, dissabte i diumenge. El trobarem a la plaça del Mercat Municipal, Pere Sala.